La que ens demanen els ajuntaments, i si no rectifiqueu-me, és que plantegem tot com una única, que ho plantegem com una única actuació des del conjunt, des de Bracons fins al que seria el conjunt de la variant d'Olot. I, per tant, l'unifiquem en un sol projecte, que té una part ja redactada, que té una part ja doncs, finalitzada per part de la Generalitat, del seu projecte constructiu, que està preparada per poder-se executar en el moment que sigui necessari. Però el que ens demanen els ajuntaments és que ho fem com una actuació conjunta i que el moment que s'executi, s'executi com un tot, des de Bracons fins al final de la variant d'Olot. I la Generalitat hem dit més, hem dit que nosaltres ho veiem com un itinerari complet entre Bracons i el que seria Banyoles, Besalú i, per tant, doncs, el conjunt de l'actuació. Però, en principi, el que se'ns demana és que ho fem com un tot. Té sentit des del punt de vista de com doncs, connectem les vies, en aquest sentit, des del punt de vista de com connectem el que és la variant de les preses, que sempre hi ha la variant de les Preses que passa per la Vall d'en Bas, per tant, la variant de les Preses a la Vall d'en Bas, i com es connecta amb el que serien els túnels que ja estan projectats de la variant d'Olot. Per tant, la necessitat de construir tot com un sol projecte i finançar-lo com un tot projecte entre un àmbit i l'altre. I si poguéssim, doncs també concebre, i així el concep la Generalitat, com un projecte que va més enllà fins i tot de lo que seria la variant d'Olot, sinó que creiem que hem de concebre com un projecte que de connectivitat entre Osona, Garrotxa i el que seria l'àmbit de Girona, de l'AP-7 i del corredor mediterrani i de la connexió també amb Europa. Que tenim un tram que és entre Bracons i la variant d'Olot que no tenim el projecte encara en aquest moment sobre la taula. I l'objectiu és que havia amb les regles del joc que ens ha fixat els tres ajuntaments, tenir en aquest sentit aquest projecte abans de final d'any presentat conjuntament i amb consens per part de tots per poder-ho fer-ho possible amb unes característiques que la facin viable també econòmicament. Hem coincidit tots amb que aquesta infraestructura, aquesta construcció és de màxima prioritat, enllaçar aquesta C-37 de Bracons fins més enllà d'Olot. Per necessitats pròpies i reals d'aquesta comarca, deixant de banda termes municipals i titularitats d'aquesta infraestructura. L'acte d'avui demostra que, malgrat que a vegades hi ha discrepàncies, sempre és important saber trobar consensos, perquè de discrepàncies en tenim alguna. Però hem sigut capaços de trobar coses que desencallin d'una vegada per totes aquesta infraestructura que és òbvia, que és necessària. I aleshores, això és el que avui presentem, aquest consens. Aquest consens entre els tres alcaldes, entre els tres territoris i la Generalitat. Consens que, a més, el Consell d'Alcaldes és coneixedor i que respecta aquest consens que hem arribat. En què es basa aquest consens? Una, com ha dit molt bé en Pere, el dibuix definitiu pel traçat Vall de Bas les Preses no està definit. L'hem de treballar, per tant encara s'ha de treballar. Però els acords que hem arribat són que tota la infraestructura sigui considerada com una sola infraestructura, com deia molt bé l'alcalde, que no se'ns fraccioni. Dos, que sigui una via de 1+1, 3, que la rotonda actual del polígon de la Serra no canviï, es mantingui la que hi ha, perquè hi havia una projectada molt més grossa i això no es faria, es mantindria aquesta. 4, que les actuals restriccions de trànsit de camions pesants es mantingui. I després, per tots tres molt importants i per la Generalitat segur que també, bueno, segur no, també, es preservi els valors paisatgístics, mediambientals i agraris de la zona. Posar sobre la taula, perquè no hi hagi cap mena de dubte, que ningú té cap mena d'interès en espatllar un paisatge magnífic del que ens en sentim orgullosos, que ens estimem i que forma part de la nostra manera de ser. Per tant, que un dels grans condicionants per aquesta variant és el respecte absolut en el paisatge i en els valors que aquest paisatge porta amb ell, com amb l'agricultura, com en el sector primari, que crec que és molt i molt, molt i molt important. Però igual que això, jo crec que no hi ha ningú de la comarca de la Garrotxa o de la ciutat d'Olot que tingui dubtes que necessitem solventar un problema gravíssim de trànsit que ens ha provocat els canvis en les carreteres, els canvis en moltes activitats que hi ha hagut, el temps en el que ens toca viure,
i que obligar la gent a fer cues, que es posin a dintre d'aquest túnel en determinades ocasions, o que la gent t'hagi d'explicar, gent de la zona de Sant Joan les Fonts, que hi estan més en arribar a l'entrada dels túnels que no pas arribar a Vic, doncs crec que són situacions que no són acceptables en el dia d'avui, i per tant tothom crec que està d'acord en que necessitem trobar-hi una solució i fer una variant.